Què més? A part de passar les proves i llibre de general, el xicón tenia que saber llegir i escriure i llegir. En aquell temps això no estava a l'abast de la immensa majoria. Més difícil encara, tenia que tindre nocions musicals. Anava a dedicar-se al cor. Això ja era més complicat. Però tot i així, per si a cas, podien entrar un màxim de 6 xicons cada 7 anys. Si en 2 o 3 anys entraven 6 xics, el cicle de proves quedava tancat, fins que tornava a obrir-se. I quan eren 35, que rarament arribaven a 35, el cicle de proves quedava tancat. Ja no podien entrar només xicons. I bé, la iglesia que hem vist, una iglesia molt alta, molt de molt allargada, originàriament era com esta. Tenia aquesta altura. Eren 5 trams com els que així tenim. En pedra. Així la pedra que està baix tenia contrarietat. La lluïxen per a després imitar-la. Això ve del Renaixement. En el Renaixement es busca la igualtat, la perfecció. La pedra, una és més blanca, l'altra més negra, una és més gran, més menuda. Solució, la lluïm i la pintem. Si imaginem aquesta sala de pedra, l'església que hem vist era igual. Sempre, això fa millor l'escut en la mènsula i l'escut en la clau. Sempre. I el llarg, ho ve. De l'escala al parlat, el sarcòfago. El duc de Gandia ja dic que construeix Cotalba per a Esclares, però també per a que sigui el seu panteó.